Molt bona tarda, nens i nenes de l'Escola del Joaquim Blume. Molt bona tarda a tots i a totes. Que sou els més importants, els que avui teniu en aquesta escola. Mireu, abans ho dèieu diferent de les persones que m'han precedit en el meu Parlament, que una ciutat es forma per moltes coses. Segurament em podrien ajudar molt els nens i nenes que la ciutat doncs, la formen els carrers, la formen els comerços, les ciutats les formen també el transport, les formen els ambulatoris, les formen les famílies. Però un element importantíssim en qualsevol ciutat del nostre país, i especialment a Sabadell, són les nostres escoles. Al final, les escoles són una part molt important del que és la ciutat. I per tant, el Joaquim Blume en aquests 40 anys també sou una part importantíssima d'aquesta ciutat i del que dèieu també abans des de les diferents mares, perquè hem parlat moltes mares, i també la implicació femenina de les dones, doncs també en l'àmbit dels barris. Molt important, doncs, evidentment, la feina que feu per la ciutat. Abans ho dèiem que les escoles és un repte importantíssim el que tenim aquí, perquè estem formant ciutadans i ciutadanes de futur, i a mi sí que m'agradaria fer una pregunta a aquests nens i nenes que teniu aquí, que és el més important de tot. Us agrada la vostra escola o no us agrada la vostra escola? Això és el més important. Nens i nenes que teniu aquí, que estan encantats i encantades de poder venir aquí, de poder ser feliços per poder realment continuar. Sou molts dels projectes que teníem, hem vist aquí la Jordana, i també des d'aquí aprofito per agrair la seva col·laboració a l'Orquestra Simfònica del Vallès, que a part de ser una gran orquestra i ser també, evidentment, un element d'orgull de ciutat, també ens ajuda a fer una cosa preciosa, que és apropar la cultura i apropar la música a tots els nens i nenes de la ciutat, i quan això passa, passen coses meravelloses com les que hem vist ara aquí. Doncs nens i nenes que van al mític i quan tenia la vostra edat, doncs evidentment no vaig tenir molta oportunitat de poder dir. Per tant, també, moltes gràcies per la feina que feu. Finalment, agrair aquests 40 anys de servei públic que heu fet, agrair a l'Escola del Joaquim Blume, aquells pares i mares que dieu en el principi, també els pares i mares que avui confieu i porteu els vostres fills i filles aquí, agrair a l'equip directiu l'excel·lent feina que esteu fent, perquè abans ho dèieu, que tenir nens i tenir infants, nens i nenes, contents i contentes, és també fruit d'aquest esforç i d'aquest amor que poseu en el vostre dia a dia i en la vostra actuació, i agrair també aquests discursos que hem sentit aquí d'integració, i que per extensió creieu en el vostre barri i en la vostra ciutat. Moltes gràcies a tots, moltes felicitats per aquests 40 anys